Bé, la inspiració d'aquest cartell és una cosa que ve de lluny i que curiosament va començar com una broma i després ha acabat configurant tot un estil el que són les pel·lícules que he fet, sobretot a les últimes. Al principi pues, creava imatges de síntesi, barrejant fotogrames o fotos meves analògiques que havia tirat per la postal de Nadal, canviava cada Nadal. Jordi Ballon sembla que n'ha rebut bastantes. I això es va anar sofisticant i mica en mica me'n vaig anar donant compte del potencial una mica desestabilitzador i sobretot ja no amb aquest efectisme psicodèlic que a vegades feia servir a les postals, sinó simplement per trencar una cosa que en cinema és molt difícil de trencar, amb l'imatge en moviment, per la mateixa lògica de fabricació, doncs que tothom va una i tothom està al mateix temps, en el mateix lloc, i tothom segueix una mica doncs, els directrius del director, etc. Inevitablement en la composició dels plànols, en les energies que hi ha dintre el plànol, les tendències narratives que inevitablement doncs, empenyen els actors en una determinada direcció i no en una altra, normalment no, en la direcció de quedar, d'adequar-se, en integrar-se no, coherentment i homogèniament amb la totalitat de la pel·lícula, no, no, com, per això Manny Farber sempre deia no, el contrari, que li agradava quan l'actor era inadequat no, i que estava al llindar de la coherència amb la resta d'elements de la pel·lícula, no? O Godard, que diu que tots els elements han d'estar, els que configuren una pel·lícula, al mateix nivell. No? I per trencar una mica, com dic, aquesta unitat inevitable, aquesta centralitat inevitable de tot plano, narrativa, psicològica, dramàtica, conceptual, etc., em vaig adonar que barrejar imatges de síntesi a les pel·lícules, però no imatges de síntesi en el sentit clàssic per buscar un efectisme determinat, per buscar un estranyament. No, al contrari, aquí no te'n dones compte. En les últimes pel·lícules, per exemple, això arriba al seu èxtasi, diguem-ho així, a Liberté, on pues, el 30-35% dels planos estan composats de diferents imatges sense que l'espectador pugui adonar-se'n, però inevitablement la sensació és que aquella imatge és molt pertorbadora perquè no té una centralitat. I no té una centralitat perquè no la pot tenir perquè està amalgamada posterior i malgrat que, diguéssim, els índexs de realitat amb aquesta organicitat, els índexs de realitat típics de la imatge en moviment, però alhora aquesta organicitat tan típica, aquest estil salvatge, sobretot en el treball amb els actors en el meu estil, fa que això posi un... no hi ha un contrast, sinó quasi quasi això que ho faci invisible, no? I que es creïn unes imatges, com dic, en aquestes últimes pel·lícules formades per diferents imatges. El pòster aquest és un exemple que va a la línia d'aquests orígens, amb uns aires més psicodèlics, fets a partir de tres fotos analògiques meves durant el rodatge de Singularity i dels tres porquets a la Documenta de Kassel, Singularity per la Bienal de Venècia. Però bueno, són imatges manipulades i que ja dic, tenen com a únic objectiu, malgrat l'arrel, l'índex orgànic, es van fer a la realitat, són analògiques, no tenen cap tipus de manipulació, són agafades a l'atzar, com de la manera, diguéssim, més performàtica possible, com ho són tots els rodatges de les meves pel·lícules, on realment enmig d'aquell caos ningú sap el que està fent, no? I realment arriben això, a crear una imatge amb una centralitat difusa, amb una centralitat nova, intrigant, misteriosa, perquè això, perquè no va estar creada d'aquesta manera. No crec que al món hi hagi ningú que hagi utilitzat, que treballi en aquesta direcció, sobretot en pel·lícules narratives i en pel·lícules, insisteixo, que treballen amb els actors d'una manera pues, no, tan poc lligada a això, a el que seria una preparació a través d'un guió o a uns significats preestablerts no, en un text escrit o en el que sigui, no, o en la mateixa comunicació amb l'actor, jo la meva base és la incomunicació. No? I per tant, és difícil imaginar que algú altre al món, i de fet crec que ningú fa, pugui fer compatibles aquests dos aspectes, aquest artifici extrem de les imatges de síntesi omnipresents a l'última pel·lícula i alhora això, el treball característic meu, que tampoc no crec que hi hagi gaire gent que ho porti fins a aquestes últimes conseqüències de la llibertat feréstega i la llibertat salvatge del rodatge en digital i del muntatge combinatori en digital, no? Que encara bueno, seria un altre element que aquí no en parlaré, però vull dir que també fa coherent tot aquest. M'ha relliscat al final. Buah, buah. Ja està bé.